Dos sectors productius industrials destaquen per damunt de la resta en el teixit empresarial de les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Són el tèxtil i el joguet, que donen treball a milers d'operaris a les poblacions que les integren i que han passat per moments delicats després de vora una dècada de crisi econòmica. Els resultats de tots dos ja porten millorant des de 2014 aproximadament, tornant a la senda dels guanys o com a mínim eixint de la situació de pèrdues. 2017 ha resultat ser un bon any per als jogueters, tot i que menys d'allò esperat. Les dades que els jogueters espanyols, amb un 40% de la seva producció localitzada a l'interior alacantí, han registrat durant el passat exercici, especialment durant els primers dos terços d'any, apuntaven cap a un substancial augment de les vendes, especialment del mercat nacional. La comercialització de joguets a Espanya és l'àmbit que més s'ha ressentit durant la crisi, d'ací que els creixements durant l'any del 7% feren pensar en bones dades per al mercat intern. Finalment, la campanya de Nadal no ha sigut tan positiva i ha deixat l'augment de vendes en el 2%. Són positives, però no eren les expectatives. Teníem més expectatives depositades en la campanya es va retrasar, sobretot els mesos d'octubre i de novembre, i es va retrasar cap al final de desembre, i bueno, pues, en tant retras que després no n'hi havia temps per poder-ho recuperar, i bueno, el resultat final s'ha quedat, com dic, un poc per davall de les expectatives, però sinó i tot el mercat nacional ha crescut en consum un 2%, sent la mitja global un 1%, i havent també diversos països de la Unió Europea en xifres negatives, pues la veritat és que bueno, pues és relativament satisfactòria, a pesar de no haver aplegat a les expectatives que teníem. Com anava desenvolupant-se 2017? Perquè al mes de setembre teníem un acumulat del mercat nacional del 7%, per tant, pues, mos feia estimar que la campanya podia estar entre un 6 i un 7%, i per tant, pues, també el final d'any. Al final no ha pogut ser així, s'ha quedat en dos. No ha hagut ningú producte o ninguna llicència, ninguna propietat que hagi capitalitzat un poc el consum, per tant s'ha repartit, i això fa que, bueno, que el creixement nacional hagi sigut ligero, estiga ben repartit. Encara que les vendes nacionals no hagin patit l'augment esperat pels jogueters, sí que ho han fet les exportacions, creixent per damunt del 10% durant l'exercici passat. Aquesta és precisament la vessant comercial a la que les empreses del sector s'han acollit per a capejar vora una dècada de recessió econòmica. Durant el mes de gener, unes 40 empreses jogueteres de les comarques han assistit a les dues principals fires mundials del sector, a Hong Kong i Nuremberg. Tot i que la xifra de comerç que es du endavant en aquests esdeveniments no és significativa, sí que ho és el fet de que s'obrin nous mercats i es capten sensacions cara al present exercici. De fet, per a enguany, els jogueters confien en millorar els resultats de l'any passat. Les exportacions és el que ha seguit funcionant molt bé. Ens queda per registrar el dato de desembre, però bueno, estarà ahí en torno a creixements per damunt del 10%. No? Per tant, bueno, en quant a resultats, sempre va per barris, no? Estem parlant de mitges del sector, després en funció del tipus de producte, del tipus de clients i de com hagi desenvolupat un o la estratègia, pot ser diferent, però en general són resultats positius. Les dues fires, tant la de Hong Kong com la de Nuremberg, han batut en general rècord d'expositors. I la participació espanyola també ha obtingut rècord de participació. De llavors han sigut entrevistes de més qualitat, i per tant bueno, pues això fa ser també tindre un bon clima, no? De cara al 2018, a pesar de que bueno, n'hi hauria que lidiar en aquesta diferència que ha hagut en el mercat nacional entre l'expectativa que es tenia i el creixement després real, pues això ve a significar que queda una quantitat d'estoc que està en el mercat i que deu de poder eixir en els primers mesos de l'any per tornar a reactivar el consum a les empreses. Les sensacions del sector són positives, però un exercici que pot consolidar el retorn de les bones dades al mercat nacional per al sector jogueter de les comarques.